La música ha format part de la cultura humana des de temps immemorials i per fer-la sonar, què tenim? Doncs els instruments, aquests van aparèixer fins i tot abans que l'escriptura i des d'aquell moment no han parat d'evolucionar. Alguns s'han quedat pel camí, altres han hagut d'adaptar-se i també n'hi ha que són totalment nous. Però la pregunta és, poden evolucionar encara més? Ningú ho estava demanant, però tothom ho estava esperant. Arriba Decadència. Els primers instruments eren molt senzills i estaven creats amb elements que els humans tenien a l'abast. Un dels més comuns era el tambor, que es construïa tensant pells d'animal. Una mica més endavant van aparèixer els primers instruments de vent, les flautes, normalment fetes d'un os buit ple de forats. D'aquella època hem de dir que ens n'ha quedat poca cosa, però amb l'arribada de les grans civilitzacions es va fer un salt també en la construcció d'aquests instruments. Gràcies a aquestes innovacions, a l'antic Egipte van aparèixer les primeres arpes i també les primeres cornetes. Però malauradament no sabem exactament com sonaria en aquell moment cada instrument. El que sí que sabem que a partir d'aquests primers va ser que es van anar formulant i dissenyant exactament els instruments que coneixem avui en dia. Això és així. Ara, però, gràcies Pol per aquesta exhibició, hem de fer un gran salt en el temps, ja que no és fins a l'edat mitjana que es comencen a crear agrupacions d'instruments que coneixem com a fixes. Fins aleshores, en molts casos, els compositors feien les seves peces sense tenir en compte quin instrument les tocaria. Amb l'arribada del Renaixement, aquesta tendència comença a canviar i ens trobem que a poc es van creant noves formacions i que alguns compositors ja pensen en quins instruments utilitzaran per les seves obres. Per exemple, aquests compositors que comentaves, doncs és el cas de Monteverdi, que quan va estrenar la seva òpera Orfeu, que va ser... Quin any va ser, Pol? El 1607. Ostres, tu, qualsevol diria que ho tens apuntat, eh? Va deixar constància de quin instrument... Mal parit. Pues això, a Monteverdi va deixar constància de quin instrument havia de tocar a cada part, però no és fins més tard, a l'època barroca, quan es forma com una primera versió d'orquestra, que com que estem en època barroca, com li direm? Vinga, Pol, vinga. Orquestra... Ai, tio, és barroca, no? Orquestra barroca. I amb l'estandardització de les formacions i també dels instruments, els músics de l'època es troben amb diferents problemes. Un dels més importants és com tocar en harmonia tots aquests instruments que són de diferents tipus i també de totes les mides. Perquè tots els músics puguin sentir-se còmodes tocant i alhora fer sonar les notes corresponents, es van desenvolupar dues tècniques, les claus per un cantó i la transposició per l'altre. I de fet, el dia d'avui encara s'utilitzen. Tots coneixem el terme clau de sol, Correcte. Però no és l'única. No és l'única, sinó que n'hi ha més. De fet, juntament amb la clau de sol, les més populars són la de fa i la de do. Si ho mirem una partitura, doncs veurem que just abans de qualsevol nota ens trobem la clau, que el que fa és avisar el músic de quina manera ha de llegir la partitura en qüestió. I això és molt important tenir-ho en compte, ja que, depenent de la clau que trobem en aquest inici, una nota col·locada en la mateixa posició d'un pentagrama pot rebre, noms diferents. Si tothom utilitza les mateixes 7 notes bàsiques, les naturals, que serien do, re, mi, fa, sol, la, si, la pregunta és, per què ho hem d'escriure en llocs diferents? La resposta, la trobem en el registre de cada instrument. No podem escriure de la mateixa manera un do greu que un do agut. Per arribar a tot l'espectre de notes s'ha ideat el sistema de claus. El piano, per exemple, és un dels instruments que més notes diferents pot tocar i és per aquest motiu que a les seves partitures hi trobem dos pentagrames simultanis, una dalt i una sota, un per la mà dreta amb la clau de sol, que és aquesta que ens permet arribar a les notes més agudes, i un per la mà esquerra amb la clau de fa.
La clau de sol, com bé deies, és la més comuna i s'utilitza per escriure registres més aguts, com pot ser, per exemple, el cas dels violins, de les flautes, i la fan servir, és molt utilitzada. En canvi, la clau de fa s'utilitza pels registres més greus i, a més, un do escrit en clau de fa seria un la si ho llegíssim en clau de sol. Hosti, tu. És complicat això una mica de liar, però bé, com comentava, la clau de fa és pels registres més greus. Si ens centrem en la part de corda, qui ho tocaria? Doncs els violoncels i també els contrabaixos. Però això no acaba aquí, senyores i senyors, sinó que entremig de la clau de fa, que seria com violoncels, contrabaixos, mà esquerra del piano, i la clau de sol, doncs tenim un registre entremig, que per exemple en orquestres de corda o sinfòniques, doncs seria la viola. Aquest instrument utilitza una de les claus de do, que fins ara parlem, una de clau de fa, una de clau de sol. Claus de do n'hi ha diverses, doncs la viola utilitza una d'aquestes, i com abans el Pau ens deia l'analogia entre la clau de fa i la clau de sol, hem de dir que un do en la clau de do de la viola s'escriuria igual que un si en la clau de sol. A mi em fa una mica de mal de cap, però bé, al final sembla ser, després de tant liu, que tots els instruments haurien de poder tocar còmodament llegint les claus i les partitures de diferents maneres, però això sembla que no és així. Efectivament, i no ho és perquè hi ha instruments, majoritàriament de vent, que encara recargolen més el tema. Tot i que tenim 7 noms de nota diferents a l'escala, do, re, mi, fa, sol, la, si, i tenim 12 sons. Les notes naturals serien les 7 bàsiques, el piano en diríem que són les tecles blanques, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, però les negres també tenen importància i les anomenem respecte a una de les notes més pròximes. Per exemple, si toquem la tecla negra que està just per damunt del sol, com la podrem anomenar? Sol sostingut. Però en canvi, si toquem la tecla negra que està immediatament per sota del la, l'anomenarem la bemol. Però escolta, una pregunta. Són la mateixa nota. Són la mateixa, exactament. I és que una nota pot rebre diferents denominacions. I entès això, si és que algú ho ha entès, perquè jo no ho he entès, doncs hi ha instruments que si haguessin de llegir les partitures escrites... Però pobret, que està trist. No, si no ho heu entès, tireu 10 segons enrere i torneu a escoltar, que ho he explicat molt bé. Fiqueu Jaime el Tozano a YouTube i fiqueu dislike en aquest vídeo. No, a veure, centrem-nos una mica. Entès això, doncs hi ha instruments que si haguessin de llegir les partitures escrites d'igual manera que el piano, doncs tindrien molts bemolls o molts sostinguts. Per tant, estaríem parlant de que tindrien moltes tecles negres i això doncs faria més difícil la seva lectura. Per evitar aquest obstacle, entra aquí en joc l'altre tema del qual parlem avui, que és la transposició. Bueno, mireu, aquí porto un company, És nen o nena? es diu Josep Maria, de l'Escalera, però bé, el porto perquè, com heu vist ara amb aquest tall, doncs és un dels instruments que utilitza la transposició. Les digitacions, per tots els saxos, és a dir, les posicions dels dits, són les mateixes. Ara heu vist diferents saxos, per exemple, el més petit, que és el saxo soprano, es col·loquen els dits igual que el més gran, que és el saxo baríton. Aleshores, mireu, què passa? Que això no és viable de cap de les maneres, és molt complicat que tot soni bé, tot soni de manera correcta. Però mireu, anem a provar una cosa. Amb aquest saxo, que és un instrument transpositor, si jo toco un do i el Pol toca un do, què passa? Anem a afinar, això. Un do. No, un do, un No, un do, Pol, toca un do. Un do, imbècil. El Josep Maria li has dit. No, el Josep Maria reprodueix el que tu li manes fer. No, això no és culpa ni teva ni meva, sinó que és culpa de la música. I és que perquè el saxo i el piano puguin tocar la mateixa nota, quan jo toco un do, el Pol al piano ha de tocar un mi bemoll. Però prova, toca un mi bemoll tu. A veure... Toca. Bueno, ja s'hi sembla més. Ara sembla més. Per tant, direm que el saxo és un instrument transpositor, partint del fet que les notes reals són les dels instruments que no són transpositors, com la flauta, el violí, el piano mateix. Les partitures dels instruments que sí que són transpositors s'han d'adaptar per salvar aquesta diferència. Quan en una peça s'inclou un saxo,
abans de donar-li la seva part, les notes s'han de moure perquè encaixin amb la resta d'instruments, ja que, tot i tocar la mateixa melodia, diversos músics tindran notes diferents. I a part del saxo, quins instruments són transpositors? Doncs bé, els classifiquem, com és el cas del saxo, segons la nota que sone quan toquen un do. Vale, per tant, Vale. el Pau ha tocat un do i sonava què del piano? Un mi bemoll, no? Bemol. Per tant, diem que el saxo està afinat en mi bemoll. Ah, tot té truco. De tots els saxos que hem vist, doncs el saxo alt, que és el del Pau, i el saxo baríton, que és el més gran, estan en mi bemoll. El saxo soprano i el saxo tenor estan en si bemoll, de la mateixa manera que ho estan els clarinets o les trompetes. Però, per exemple, encara hi ha més exemples, com pot ser el cas de la trompa, que està afinada en fa. Això ja Tota una odissea. Sí, i algun dels instruments tradicionals catalans, de la copla, també són transpositors. És el cas del flabiol, el tiple, que estan en fa, o el cas de la tenora, que està en si bemol. Bueno. Si vols suplir alguna carència, la solució és decadència. El món dels instruments ja heu vist que és molt complex i ja hem vist que al llarg de la història doncs, aquests han anat evolucionant, alguns s'han hagut d'adaptar, però és que encara hi ha molt camí per recórrer. Encara Hi més. ha camp per córrer. No. I quin és el pròxim pas en l'escala evolutiva dels instruments? A veure, va, és No ho sé jo. Allò del Ho sé tiqui-tiqui, tu. no? allò de les maquinetes. Sí. La digitalització. Collons, costa tot de dir. Mireu, hi ha instruments com podria ser el cas de piano elèctric que ara tocaves, o la guitarra elèctrica que no en tenim cap aquí, malauradament, quina pena. Doncs aquests ja fa molt temps que es comercialitzen, però altres instruments com poden ser més de vent, la trompeta o el Què, us heu imaginat una trompeta digitalitzada? No sé si es diu així. Suposo, trompeta elèctrica. Trompeta elèctrica. Doncs mira, nosaltres això com a programa de zapping que et posa el que tu vols, com automàtic quan trucaves. Doncs ara us posarem una Anem a trompeta mirar. elèctrica. Amb el saxo també s'ha seguit el mateix procés i amb un únic instrument físic es pot tocar tots els saxos existents, que ja hem dit que hi havia el soprano, el baríton... T'estalvies de carregar... Sí, exacte, pots estalviar de carregar uns quants quilets, sí. I a més, la marca Yamaha ha aconseguit uns sons molt reals. Què més? I per acabar, doncs, si us sembla, podem fer una mica de gresca amb una proposta que us faré. Tot navegant per la xarxa, doncs he trobat una pàgina que es dedica a faltar els instruments, que us la recomano. Si busqueu Jokes about musical instruments, doncs ja podeu triar el vostre instrument i veureu que hi ha faltades. Podeu triar la tenora, que segur que hi serà. Si la tenora segur que hi hagis en anglès, per tant hem de tenir el first. Però bé, això no va de... El joc avui no va d'això, sinó que va una mica com un concurs igual us sona, que és passa palabra. Sí. Passa palabra, bé. És que aquí el Cristian Galvez o el Roberto Leal, qui vulgueu que sigui, va fer una cosa, jo us aniré dient, les lletres no hi són totes perquè no hi ha tants instruments al món, o si més no tants que coneixem, perquè coses rares n'hi ha moltes, sobretot a continents més inexplorats per nosaltres. Fem una cosa, començareu, tu Pol una, tu Marc una, si us sembla correcte? Sí. I després comptarem els punts d'alguna manera. Vinga, va. No facis molta pressió, allò de No, que quedi un no, segon. ha de ser ràpid. No hi ha... Queda un segon. Un segon no, ha de ser instantani. Si no és instantani, hi ha rebot, d'acord? No. Esteu preparats? Sí. Som-hi, va. Amb la A, instrument amb moltes cordes i difícil de transportar. Arpa. Amb la B, l'aria de Batman. L'aria. Bateria, incorrecte. Amb la C, clar i higienitzat. Clarinet. Amb la F, te la feien tocar a l'escola i no arribaven a tapar els dits pel do. Flauta. Amb la G, tot i ser espanyola encara m'agrada. La guitarra. La L, com una arpa petita que tocaven els déus. No me'n recordo, es deia lira, crec.
Correcte. Amb la M, un xilòfono gros. Marimba. Amb la O, l'estómac és. Incorrecte, un orgue. Un orgue digestiu. Fora d'aquí! Hi ha molta gent que ho diu, Sí. Estan arreglant l'orgue de Solsona. Ai, no. Això sí No, estaria bé, l'òrgan. Estan arreglant l'òrgan de Solsona. Bueno, ja m'ha passat. Va. És veritat. Sí. Amb la P, posa't el 3,14 pel cul. Pi. Anu. Punt pels dos, vinga. Amb la S, gentilici d'una part d'Alemanya. Incorrecte, saxo. Saxofó. Exacte. Amb la T, a la classe el toquen els nens més limitadets. Triangle. Amb la U, el que tenim darrere. Ukulele. Ukulele. És igual, cadascú diu com vol. Amb la B, baixa. Què fa un ocell quan mou les ales? Bola. Viola. Correcte. No, és incorrecte, però bueno. Bueno, què més? I per acabar, amb la X, una marimba petita. Xilofó. Xilòfono, que es diu en català. Molt bé, més o menys us n'hem sortit. Prou bé, no? Mi padre fue a ver Decadencia y nunca volvió.